entenem que això hauria de ser la consecució directa d'unes polítiques i de recuperació de, pues en aquest cas, d'aquest producte o d'aquesta cultura relacionada amb la vida, però no una consecució directa d'unes polítiques de destrucció del nostre territori. És a dir, el que no se pot intentar fer és fer de l'Horta d'Alacant un bé immaterial. Si realment considerem que és un bé a protegir i que és un bé que ens pot aportar qualitat, siga en el turisme, siga en el que siga, ha d'haver polítiques per a recuperar això. I nosaltres no podem viure de dir que fa 300 anys això era l'Horta. Si considerem que això és un valor, ha d'haver polítiques per a recuperar aquest valor i deixar darrere les polítiques de destrucció territorial que s'està fent sistemàticament en este poble. Hi ha d'haver per part d'un govern, d'este govern, un compromís amb això. Nosaltres entenem que aquest element pot ser un element positiu si realment hi ha darrere tot això que he dit abans. Però ara mateix, amb les polítiques d'aquest govern, no podem entendre aquesta proposta. I menys portar-nos a un plenari que ens costa quasi 2.000 euros així en una urgència que no està. Quina és la urgència? Perquè la urgència que el dilluns que ve se reuneixen uns senyors d'una associació per veure si ens fiquem o no, i si passa l'any que ve, quina és la urgència? És que no s'entén, no s'entén. Quasi 2.000 euros per a reunir-nos per a això. Mentre el pressupost està sense presentar, mentre estan les licitacions parades, mentre està el poble com està. Ho sabem moltíssim, però nosaltres no podem donar suport a les coses que s'han portat avui perquè este plenari no té sentit.